Perquè estem en disposició de valorar el canvi legislatiu respecte a la plusvàlua amb Lluís Soler, que és el president de l'Associació de Municipis de Catalunya. Senyor Soler, molt bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Molt bon dia. Després d'uns dies d'incertesa i de queixes també per part dels ajuntaments pel que representava deixar d'ingressar aquests diners de l'impost de plusvàlues, sembla que ara el govern central ha posat fil a l'agulla, que tenim aquesta nova legislació, que els ajuntaments disposen ara de 6 mesos per adaptar a les seves normatives municipals. Com valoren en primer lloc aquesta nova llei? Què els sembla? Bé, doncs, el tema és que el dia 26 d'octubre, quan va sortir la sentència del Tribunal Constitucional, la veritat és que això va caure com un atzucac important a les hisendes municipals, i en aquell moment el que vam demanar va ser la màxima celeritat al govern de l'Estat, al Ministeri d'Hisenda, per tal de regular aquest greuge que a partir d'aquell dia que tenia efecte la sentència provocaria a les hisendes municipals amb unes previsions pressupostàries a final d'any que es deixarien de complir, que per tant doncs això donava una certa fragilitat a l'hisenda municipal. La veritat és que el caràcter d'immediatesa amb l'aprovació d'aquest Real Decret Llei ahir dia 8 pel Consell de Ministres, l'agraïm amb el sentit de la celeritat tinguda en aquests dies. Tot i que l'impost de la plusvàlua és un impost que ja venia de diferents sentències del Tribunal Constitucional que ja requerien una reformulació de la base de càlcul en els últims anys. I vam tenir una sentència el 2019 i diferents qüestions al respecte. Ara bé, com valorem aquest canvi normatiu, aquest canvi legislatiu amb el Real Decret Llei? Pues haurem de fer una anàlisi exhaustiu un cop surti publicat, perquè el que sabem a hores d'ara és el que es va poder saber a través de la nota de premsa del Ministeri d'Hisenda d'ahir, arran de l'acord del Consell de Ministres de modificació d'impuls d'aquest Real Decret Llei, però no tenim la lletra petita, no, de lo que serà tot l'articulat del Real Decret Llei, que fins al dia que surti publicat al BOE, previsiblement demà, dimecres o dijous, podrem conèixer i podrem començar a analitzar l'impacte que aquesta reformulació legal acaba tenint amb les previsions de les hisendes municipals. D'entrada, amb aquest anunci que feia la ministra en el sentit de les persones que venen un immoble i que no obtinguin un benefici econòmic perquè el van comprar, per exemple, a un preu superior, aquestes deixaran de pagar plusvàlua, els fa sospitar que el nivell d'ingressos de persones que acabaran pagant la plusvàlua i, per tant, el volum de diners que generarà aquest impost serà inferior al que havia tingut fins ara? Bé, al final, fins que no veiem l'articulat, és difícil fer valoracions. Nosaltres la valoració primera i inicial que hem de fer és, com he dit, agrair la celeritat amb aquesta regulació des del dia 26 d'octubre fins ahir, dia 8 de novembre, no? Que s'hagi pogut regular. L'altra cosa és que aquestes dues opcions de càlcul, no, que tindrà pues, amb l'actualització del valor cadastral dels immobles que es donen, s'hereten o que es venen, o per l'altra banda, el que és la diferència, si es justifica per part del contribuent entre el preu d'adquisició i el preu de transmissió, aquestes dues bases de càlcul separades a les quals es podrà optar, caldrà veure exactament com es formula. Per què? Pues per dues coses. Una, l'impacte amb l'hisenda municipal que pot tindre respecte a les previsions, que tot fa preveure que pot acabar sent menor i que, per tant, doncs, els ajuntaments ja tenen un infrafinançament assumint més competències de les que ens toquen i més en una època de sortida de la pandèmia, de la crisi sanitària, que ja fa temps que reclamem un millor sistema de finançament per als ajuntaments i més en aquests casos contextuals. I per l'altra banda, a banda de la qüestió de l'impacte de la hisenda, que és el principal, també el que hem d'entendre és que les estructures administratives municipals acaben tenint
acaben tenint una grandària i, per tant, si hem de fer dues bases de càlcul diferenciades i hem de justificar o hem de motivar diferents tràmits administratius addicionals, tot això també comporta més despesa administrativa, més burocràcia i esperem que qualsevol normativa vagi dirigida amb un impacte de simplificació administrativa i no d'increment de la burocràcia administrativa, que és el que no volem des de les administracions ni pel propi funcionament ni per la conseqüència que acaba tenint amb la pròpia ciutadania. Doncs aquesta és la valoració inicial a l'espera de, com deia vostè, conèixer la lletra petita d'aquest decret. Lluís Soler, president de l'Associació de Municipis de Catalunya, gràcies per haver-nos atès. Bon dia. Gràcies a vosaltres. Bon dia.